Ja s'acaba l'any. Tanquem els ulls. Mirem enrere. Has entrat a les nostres oficines amb moltes il·lusions i ganes de viure, de conèixer el món, la gent, noves cultures i paisatges. Ho has gaudit en solitari, o amb la teva família, o els amics, i ho has compartit amb nosaltres en tornar. I ara, amb els ulls tancats, una veu interior ens diu: quina sort tenim de poder ajudar-te a fer els teus somnis realitat.